Senyores i senyors, ara què faig? Bueno, disculpeu, ja deixem el descans, tindrem després més espai per a descansar i per parlar. Us demanaria que recuperareu els vostres llocs i donarem pas a la següent taula. Que és l'únic que s'escolta. No, que no t'afecta. Bueno, gràcies per la disciplina. Mentre recupereu les taules, anem a començar esta segona taula, que va de València, ara què? Però quina ciutat ens espera? Quin tipus de ciutat, quin tipus d'urbanisme, quin tipus d'hàbitat, etc. I tenim... No se sent molt bé? Se sent bé? Sí. Bueno, tenim així amb nosaltres a Maria Josep Picó, que és comunicadora científica, a Borja García, arquitecte i dissenyador d'interiors, a Aurora Dalit, que és urbanista i arquitecte i ve de Madrid, de Zuloarc, un col·lectiu d'urbanistes i arquitectes, i a Baris Caselles, que és historiador i museògraf. I vaig a començar en una pregunta molt específica, que us vaig a llançar primer a Maria Josep, preguntar-li, Maria Josep, què espera tu una ciutat vibrant? Bon dia a tots. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-me i moltes gràcies per la iniciativa de València Vibrant. Ho he de dir, també l'acollida de la Rambleta, i disculpeu la fonia, estic millor que ahir no se m'escoltava. Una ciutat vibrant, Vicent m'ho va preguntar, són moltes coses, però jo crec que sobretot és il·lusió. És il·lusió viure feliços, contents, i això porta tot la resta. És una ciutat habitable, que tinga serveis, on pugues desenvolupar la teua tasca, però sobretot que et generi il·lusions. I ens hem quedat a esta taula a punt de discutir en l'anterior, perquè nosaltres volem reivindicar una qüestió més positiva, perquè al final tots estem així. És a dir, que volem... Estem ahí, i malgrat tot, els 24 anys que ens han atacat, estem així. Aleshores jo crec que, i tots en el nostre àmbit, aleshores jo crec que aquesta generació d'il·lusió és la que ens va portar a... Jo després parlarem de medi ambient, que és la meva àrea, la creació, cultura científica, però me quedaria amb això, la creativitat i sobretot la il·lusió. Per a tu, Borja. Bueno, yo creo que ilusión y optimismo, ¿no? Para mí, yo creo que una ciudad llena de optimismo es una ciudad llena de gente feliz y con ganas de hacer cosas. Yo por mi trabajo estoy muy vinculado al mundo de la empresa, al diseño de producto y interiorismo comercial, arquitectura, pero muy vinculada a gente que emprende. Y cuando llega alguien, y da igual que sea una mega empresa que 4 de los que podríamos estar aquí, con ganas de tener una buena iniciativa, hacerlo bien, contratar a alguien para que sea responsable de la marca, a alguien que sea responsable del espacio. Cuando alguien está lleno de energía y lleno de ganas de hacer bien las cosas y apuesta por modelos de calidad, aquello vibra necesariamente, porque no puede ser de otra manera. Si la media fuera esa, la ciudad sería súper vibrante, ¿no? Porque de alguna manera estaría como cargada de energía, de hacer las cosas bien y de optimismo. Para mí es modelos de calidad, hacer bien las cosas y con ilusión, como decías, y pensando en que siempre va a ser mejor, ¿no? Eso es un poco la idea. Aurora. Pues yo le sumo la imaginación, como la capacidad de imaginar a futuros diferentes, y una ciudad que sea capaz de experimentar consigo misma, poner a prueba cosas, darse cuenta de errores, ir cambiándolo, ir evolucionándolo con el tiempo, y que admita la disidencia, que admita la oposición desde dentro, que tenga espacio para contracultura estable, no la deje como marginal de forma continua y aliente el probar cosas, sí, esa cultura de la experimentación, de estar siempre sometida a un puntito de riesgo cada vez más, sobre todo la capacidad de imaginar, yo creo que es fundamental para no conformarse y para estar siempre como buscando el siguiente paso. Sería mi vibrante. Bueno, doncs bon dia a tots. És fàcil, ara és fàcil. Ara ho tinc ja, tot el que heu dit està bé, no? Bueno, per a mi, jo estic d'acord amb tu, Josep, de que una ciutat de futur vibrant o com li vulgueu dir,
ha de ser una ciutat optimista i amb ganes de fer coses, no anem a quedar-nos en el guaiisme, som una ciutat que tenim que fer moltes coses. A mi lo de vibrant em sona més... Soc jo? Vibrant. Lo de València, lo de la ciutat vibrant a mi em sona, pel meu origen com a historiador, a mi em sona com una cosa d'aquelles de l'Àusies, d'una ciutat que està bullint. Jo crec que en aquests moments, des de ja fa uns quants anys, la ciutat està bullint com una cassola al forn i que té un tap. I que tot això està coguent-se, hi ha cultures o activitats culturals alternatives, es diuen alternatives perquè no són les oficials, però no vol dir que siguin rares, són molt habituals, que no són les oficials. Estan ocorrent moltes coses en els mitjans de comunicació, se n'han anat cap a un costat tots. Han desaparegut. No, estan on estan. Han passat moltes coses i això està coguent-se, està bullint. A la pregunta de què passa o què és una València, una ciutat vibrant, jo no sé si la ciutat és quan tu li destapes el tap que s'evapora tot. No sé si la nostra ciutat serà aixina, quan ara de sobte que han canviat les institucions polítiques i que tots tenim l'esperança que ens alçaran el tap, ens quedarem ahí en el fum i es quedarà un arrosset bo o no ho sabem. Per mi la gran pregunta, jo sí crec que tots tenim la gana, perquè tots tenim ganes que s'alci el tap, la meva gran pregunta no és què volem, jo crec que hi ha idees en abundor, és si tot aquest vapor, aquest bull, s'encapçala cap a un lloc que no necessàriament té que ser el mateix lloc, però sí que té que ser un lloc més o menys ordenat de manera que tots puguem disfrutar-lo. Per mi, la València que jo espero que siga del bull o vibrant, que li dieu vosaltres, és una València que té que ordenar tot això que està fent i no deixar-ho perdre. Nosaltres, quan vam llançar l'estudi amb el grup Sociograma, vam fer aquesta mateixa pregunta. Li vam preguntar a les 600 persones que van respondre, encara que les 400 i pico enquestes vàlides, quina era la seva jerarquia de coses que hauria de tindre una València vibrant. I van contestar el següent, que una València vibrant hauria de ser, en primer lloc, una ciutat activa culturalment. En segon lloc, una ciutat on hi hagi un sentiment de comunitat i pertinença. En tercer lloc, una ciutat on els serveis públics siguin eficients, una ciutat on l'administració funcioni bé. En quart lloc, una ciutat ecològicament sostenible i en cinquè lloc, una ciutat on pugui desenvolupar la meva professió. Algun comentari sobre... Està prou en la línia de les coses que havíem... havíem... Jo estic molt contenta i tenia moltes ganes, li vaig dir a Ramon, perquè jo també vaig fer l'enquesta per voluntat pròpia, ningú me va obligar a fer-la, quasi no me van obligar, i n'hi havia moltes opcions i l'heu feta. I jo tenia molt d'interès per estar ecològicament sostenible perquè els que se dediquem als temes de medi ambient, al final creiem que tot el món està molt interessat, però quan ixes dels teus cercles, no sé si vos passa a vosaltres en els vostres àmbits, resulta que a la gent no li interessa el més mínim. I sí que volia veure si aquesta gent jove, vibrant i que estava participant en l'enquesta li interessava. La veritat és que m'ho vas destacar entre les idees i jo volia, si me deixeu, destacar una de les idees que jo volia portar així, i era que un poc el repte que tenim d'una ciutat, s'està parlant molt de les ciutats baixes en carboni, de canvi climàtic i demés, i jo crec que la reflexió que volia portar-vos és en Europa el 70% de la població ja viu en les ciutats, però les ciutats han perdut la seva relació amb la natura. I no ja de ser naturalistes i conèixer els pardalets i històries d'aquestes més bucòliques, sinó de que no sabem... Jo quan faig conferències amb els xiquets pregunteu d'on ve l'aigua d'on ve l'aigua? A veure si ho sabeu. D'on ve l'aigua que és la vostra Iceta? Ho sabeu? A on va després l'aigua? Aquesta reflexió, clar, a mi me pregunten alguna vegada si plou, per què no n'hi ha aigua? No, perquè plou en la costa però no plou en els embassaments. És a dir, aquesta connexió per a saber què és la sostenibilitat, hem de saber amb els ritmes de la natura, que són uns ritmes molt més assossegats, que hem de saber ens van a inspirar en el consum de les energies, en les energies renovables, en la mobilitat més sostenible, en ser més conscients sobre el nostre impacte, si tenim impacte nosaltres en el canvi climàtic i sobretot per tres qüestions d'aquesta connexió. Per salut, perquè ens va beneficiar, per sostenibilitat i responsabilitat i també per economia, perquè és un altre del factor que hem parlat. Sí, competitivitat. Una ciutat ha de ser competitiva, i ahir el factor econòmic i molts àmbits de la sostenibilitat a vegades passa a cost zero.
i no ens paguen. No. Escolta, que ens han de pagar, que això també ha de ser rendible i el medi ambient no té per què ser una qüestió de militància, no? Ha de ser també, si m'ho permeteu, un negoci. Perdó. De veres, el que passa en el medi ambient també passa en moltes iniciatives. O sigui, quan nosaltres parlem de que ha de ser una ciutat vibrant, doncs no ha de ser un sacrifici, sinó ha de ser un gaudi. No? I també en molts fenòmens que tenen a veure amb l'urbanisme participatiu i aquest tipus de coses, o aquests moviments emergents, a vegades n'hi ha aquest debat entre el sacrifici o fer-ho passant-ho bé. No? I volia preguntar a Aurora també la seva percepció d'una persona molt implicada en els moviments urbans en Madrid, però que ha viscut a València. Quina és la seva percepció d'això i després una espècie de contrast? Es un temazo, la verdad, cómo han funcionado y cómo pueden funcionar y hay como muchos desafíos abiertos, yo creo, ahora mismo. En Madrid y Valencia, después de gobiernos muy largos, muy autoritarios y muy monolíticos, han tenido, yo creo, dos formas muy diferentes de relacionarse con los movimientos urbanos. Creo que en Madrid el gobierno... en el gobierno había más grietas, está más orientado a adaptar sus propias normas a captar inversión, cambiando leyes o adaptando a negocios particulares, y los movimientos urbanos se han sabido meter en esas grietas y en esas modificaciones para hacer proyectos que no siempre tienen que ver con un rendimiento económico a medio plazo o a corto plazo y más con el bien común, Y Valencia a mí siempre me ha dado la sensación de que tenía como la tapa mucho más cerrada, como la idea desde arriba, digamos, era mucho más clara sobre lo que se quería que pasara, y había un poco de dejar hacer, pero menos espacio para probar cosas nuevas. Y ahora el desafío está yo creo, en cómo se conjuga eso con la forma de gobernar la ciudad a otras escalas. O sea, cómo espacios entre la disidencia, entre la cultura propia o simplemente la cotidianidad de un espacio urbano próximo, cómo conviven con la gobernanza de una ciudad que tiene que cambiar en todas las pequeñas capas. Y a nivel comunitario, el debate es ese, ¿no? Como en el marco de ciudad neoliberal, ¿qué valor tiene y qué obligaciones tiene el ciudadano como dentro de su comunidad? Me explico. Si vamos hacia un gobierno que delega en las comunidades determinados asuntos que son de salud urbana y de salud pública, ¿cuál es el límite? Es como el neoliberalismo llevado al extremo de cada uno se hace responsable de su plaza, cada uno se hace responsable de su gestión del agua, cada uno se hace tal. Entonces, ese equilibrio de empezar a ser profesionales de determinadas cosas muy específicas y a la vez trabajar con comunidades que gestionan sus propios recursos y producen sus propios espacios, pues ahí, no sé... Jo li vaig a preguntar a Evarist per la perspectiva històrica també, que llavors la pregunta és ara què, però també ara qui i ara com. Mira, a mi el que conta Aurora em sembla, per supost, estic d'acord amb el que tu dius i la sostenibilitat, però el que conta Aurora és una cosa d'aquelles que, si està el mestre que en sap més, que dins de l'urbanisme jo crec que moltes voltes perdem les perspectives. Jo no sé d'urbanisme, però jo soc un ciutadà i he estudiat un poquet d'història. Mira, jo penso que moltes vegades estem buscant fórmules estranyes, estrangeres, que no passa res, per això tenim que viatjar i per això tenim que mirar, però jo crec que hem de pensar també un poc en allò que estàvem parlant en la taula anterior de la nostra identitat. Efectivament, les ciutats que es creen als Estats Units tenen unes condicions i unes necessitats particulars i allí en moltes de les ciutats ja passa això que tu estàs dient, que cada comunitat és la que es fa. Però així n'hi ha unes altres fórmules per a poder-les fer, que no necessàriament passen per l'administració i que són les costums. Vull dir, la gent del barri és del barri i no vos he de contar jo el que està passant en València. No fa falta que vinga ningú
és bo, però no fa falta que vinga ningú a explicar com s'organitza un barri. Però això és en el micro, això és en la visió eixa micro. En la visió un poquet més ampla de tot el conjunt de la ciutat, aquesta ciutat que és una taca d'oli, que és en esta en concret, on estan havent moltes coses estranyes, al llarg de la història han passat moltes coses estranyes i que li han configurat una fisonomia que és la seua, ens han quedat coses, per poder lligar amb el que deia Maria Josep, molt estranyes. En tota Europa, i no parlo dels Estats Units perquè el model americà de ciutats crec que és distint, en tota Europa les alberedes són els nuclis centrals un dels nuclis centrals de la societat, de la sociabilitat. I així hem deixat que l'albereda es convertisca en el pàrquing de la ciutat. I és un lloc perfecte, dic jo, per posar un exemple, és un lloc perfecte per a poder unir un espai com és els Vivers amb un riu que és un dels llocs més interessants. I ahí és on jo volia arribar. Jo, que a mi m'apetia, jo venia a parlar de mi llibre, i mi llibre era el patrimoni, la cultura i el turisme, m'he preocupat de veure quines coses són les que a la gent li agrada de la ciutat i quines coses ens agrada als de la ciutat. Al marge de la comptabilitat i de les estadístiques que estan ben fetes, però són estadístiques sobre nosaltres mateix perquè tots hem contestat i perquè tots els que estem així ho hem fet. Al marge d'això, a mi hi ha hagut una pregunta que m'ha fet molt de gràcia quan jo, que porto ja un text treballant en patrimoni, en cultura i en turisme, quan li preguntes a la gent forastera a què ha vingut a València o què li ha sobtat més, jo pensava que em dirien la Llotja, jo què sé, les Falles, i descobreixes que diu, tio, perquè teniu un riu que és un jardí. Descobriu, vosaltres no sé si sí que ho sabem perquè està parit, està sempre ple. Això no fa falta que anem a buscar una fórmula estranya, això és conseqüència d'uns moviments que al llarg de la història s'han produït dins de la ciutat, que la gent va reivindicar aquest espai com el que volia que fora i que finalment, amb tots els matisos del món, s'ha convertit en un espai públic. Però que a més s'ha convertit, i torno a mi llibre, s'ha convertit en una de les singularitats que el turisme reclama per a poder aportar a la ciutat. Va resultar que allò que era efectivament un element identitari de la ciutat, el seu riu, un espai que genera una secció d'arxiu sencera, que es diu Murs i Valls, acaba sent un dels elements identificatius de la nostra ciutat per a un foraster i per a un lugareño, encara que els habitants de la ciutat, si feres aquesta pregunta, acabarien parlant de la Mare de Déu i de no sé què, però el riu està ple. Jo volia un poc per contar-te aquestes coses de quines són les característiques de la ciutat. Jo crec que les podem formalitzar amb tot allò que has dit, la sostenibilitat, l'activitat cultural, però al final el que passa és que la gent, afortunadament, la gent que vivim a unes latituds de l'hemisferi nord de tal, acabem fent aquelles coses que pensem que són més convenients. I en el cas de la ciutat de València, jo crec que allò que es diu, han dit abans la societat civil i les institucions públiques, ho hauran gestionat mal, però la societat ha acabat fent-se amb un espai seu i els forasters, per dir d'alguna manera, han vist, s'ha visualitzat aquesta situació amb totes les modificacions, marrollos, calatraves, tot el que vulgueu dir, però el riu s'ha convertit en una part bàsica de la nostra vincul, perquè tot el món entén que això sí que és un espai natural, és nostre. Cosa també és esquizofrènica, un riu que va desviat. Bé, igual, però res no és casualitat, tot té la seva procedència. Anem a lligar una cosa, Evarist, perquè si parlem de percepcions de la ciutat, també li hem preguntat a la gent una cosa i la resposta semblava en principi paradògica, no? Que en principi el 60% de la gent que ha contestat l'enquesta ha viscut a l'estranger i el 30% ha viscut a una altra comunitat autònoma. I malgrat conèixer les coses que passen arreu del món o en altres latituds, quan li preguntem què valoren la ciutat i la pregunta si València es sent, quina puntuació donaries a les altres ciutats per a viure, és curiós que Màlaga puntua 70, Madrid puntua 80, Londres 85, Barcelona 90, Berlín 90 i Nova York 90. Pot ser un poquet sorprenent, no? Com aquesta visió de fora al tornar fa que encara t'agrada més la teva ciutat. Això li volia preguntar a Borja, perquè, per exemple, quan està parlant d'aixòs empreniments o d'aquesta gent, o quins són aquests negocis que estan sorgint, que tenen la mirada posta fora. Jo antes he vist Alberto, que és de All Hops, que és una iniciativa que és un exemple d'això, de com te fixes en el que està passant fora, però com ho millores de manera contextualitzada.
A ver, yo creo que esa pregunta de todas maneras tenía truco, porque le pones un 100 a Valencia y a partir de ahí las demás para abajo, ¿no? Entonces yo cuando pasé por ahí, vamos, era un poco una pregunta inducida, ¿no? Tenía que salir bien necesariamente. Entonces yo creo que había algo un poco transversal a lo que comentaban mis compañeros, que era la sensación de pertenencia, ¿no? Para bien y para mal. Y yo no voy a ser nada derrotista, pero sí que hay una cosa que la gente no sabe dónde viene el agua. Yo supongo que si pensara un rato me lo podría imaginar, pero sinceramente tampoco lo sé, ¿no? Así de manera directa. Los niños contestaban del mar. Los niños contestaban del mar. Pues que es molt gran. Estaría en el escalón siguiente, pero me quedaría cerca, ¿no? Y yo creo en que la gente que le gusta su ciudad tenga microactuaciones a través del urbanismo o vaya al río y lo disfrute. Pero sin embargo, y esto es un ejemplo corto y sencillo, en Ruzafa sabéis que han cambiado todas las aceras hace cosa de un año, en Ruzafa hace cosa de un año, año y medio. Vamos, son prácticamente nuevas y están llenas absolutamente de chicles en el suelo. Que yo me pregunto, primero, ¿cuánta gente come chicle en la calle? Porque yo no, y creo que, no sé, igual, bueno, las costumbres de cada uno, pero no es una cosa que se ve así como muy habitualmente. ¿Y cuánta gente en su casa, porque al final es nuestra casa, coge el chicle, lo tira al suelo y lo pisa, o lo pisa el otro? O sea, somos unos cerdos, ¿no? Es terriblemente asqueroso. Y eso, al final, pone muy en crisis la sensación de pertenencia, ¿no? Le ponemos un 100 a Valencia, pero luego está llena de chicles, es un ejemplo tonto, pero al final es muy gráfico, digamos, ¿no? En menos de prácticamente un año. Entonces, esa sensación de que esta es tu casa y quieres mantenerla limpia, mantenerla bien, preocuparte por dónde viene el agua, utilizar el río, etcétera, a mí es lo que de alguna manera... Yo vivo muy feliz en Valencia y estoy orgulloso de vivir en Valencia. Y se ponen otras ciudades por debajo, bueno, pues supongo que si tú estás aquí es porque le has puesto el 100, ¿no? De alguna manera, porque si no, bueno, somos libres para irnos donde queramos. Y yo creo que eso es lo que debería ser el motor de situaciones, pues bueno, ahora la segunda parte de la pregunta, ¿no? Situaciones de que si quieres hacer bien tu trabajo, si todo el mundo en su silla hiciera bien su trabajo, desde que emprende un bar, como el caso de All Hops, hasta el que está en cualquiera de las otras situaciones de la cadena, al final es un sistema esto, si todos lo hiciéramos bien, coño, pues estaría bien, ¿no? Es una media absoluta. Entonces, en la parte que a mí digo yo, que os parece bastante lógico, en la parte que a mí me toca, que es de alguna manera ayudar más como compañero que como guía a la gente que emprende un negocio y a darle forma a sus ideas, ¿no? A sus ilusiones, yo lo que pretendo es, por supuesto, se miran otros modelos de otros países porque es necesario estar como constantemente reinventándote y preocupado por hacer las cosas bien, pero al final lo que intentas es hacer un traje a medida para el caso que tienes delante. Y cada caso, ¿no? Porque también hablábamos antes un poco de la idea de identidad, de si la identidad en el diseño en Valencia, ojalá no tengamos identidad, quiero decir, entre comillas, ¿no? Yo para cada proyecto intento precisamente romper con la idea anterior, al final siempre acabo haciendo lo mismo, pero de verdad que tengo verdaderas pesadillas con intentar no hacer lo mismo e intentar tener más imaginación, que decías tú antes, y tener esa capacidad un poco de reinvención y de, sobre todo, adaptarte al caso que tienes, al barrio que es, a lo que sea, ¿no? Entonces, yo como compañero de viaje de la gente que emprende, lo que intento es dar forma y respuesta, al final es una ecuación, ¿no? a su problemática puntual. Y en la medida en la que todos lo hiciéramos bien, y yo no es que lo haga bien, pero querría hacerlo bien, digamos, ¿no? Bueno, pues parece que de alguna manera nos preocuparíamos por dónde sale el agua, ¿no? Que... No te preocupes. No, jo estic completament d'acord en el que està dient Borja i això m'està fent pensar, abans en l'anterior taula s'ha dit, buscar la identitat, buscar la marca. Però a mi no m'agrada el futbol, però en aquest cas m'agrada molt la metàfora. Qui sentís els colors de València? I no és el blavero ni res. O sigui, els colors de la ciutat. Qui se sentís orgullós? A veure, qui sentís els colors de València? Qui va per ahí i dic, soc de València, una ciutat fantàstica que està a 300 quilòmetres del Mediterrani, a 300 quilòmetres de Barcelona, però és molt xula. A veure, qui ho ha dit això? Ningú? Per favor, no m'enfonseu. Tots els que han votat, sí. No m'enfonseu. No, el que vull dir és això, que necessitem recuperar els colors. Jo vinc de la Universitat de València i sempre ho comente que en la Politècnica, que és una universitat molt jove, que té 40 o 50 anys, ells sentixen els colors. I els seus científics comuniquen més que els de la Universitat de València, que som una universitat de 500 anys de trajectòria i a mi, treballant en comunicació científica, me costa molt. És a dir, hem de sentir els colors i hem de sentir nostra la ciutat. I aquests són els negocis. També assumir
no només l'autocrítica destructiva, que ens... Això que... No, o sigui, hem de dir que som una ciutat mitjana. No podem aspirar tampoc a ser un Nova York, podem ser un Nova York xicotet, però també tindre les nostres limitacions que són potencialitats, perquè esta mesura humana, una ciutat que no arriba a l'àrea metropolitana, 1 milió d'habitants, es fa humans, però tampoc podem aspirar a ser el crac en tot. O sigui que jo crec que hem de sentir els colors i sentir-nos orgullosos i comunicar-ho. També és cert que en els últims anys, en les últimes dècades, ens ha matxacat molt la política que hem tingut i la imatge fora. Jo crec que quan jo eixia a la resta de dient de València, com esteu, no? Com esteu, que jo en Barcelona m'anava a fer una samarreta de que mal esteu en València, perquè estava cansada de que em diuen que mal esteu en València pel tema de l'urbanisme. I jo deia, bueno, Catalunya tampoc teniu la costa esplèndida i sostenible plena de dunes, no? Però clar, la imatge que projectaven els... Això també ens ha matxacat un poc. Així és que, a veure si aquesta renovació també es fa implicar-nos a la gent a participar, que també hem de participar. No podem quedar-nos en casa i dir, ara aquestes persones que han arribat, que ho arreglen. No, ara tots hem d'estar ahí donant idees. No van a arreglar-ho. Com que no van a arreglar-ho? Com que no van a arreglar-ho? Perdona, tu. Sí. Jo el que pense és que efectivament això de sentir-se els colors, de fer-te teu a la ciutat, de sentir-te orgullós. Mira, he de dir, i em pesa molt... No, jo soc de Sagunt, perdoneu, jo no soc de València. He de dir que jo tinc una altra batalla... Jo soc de València, nascut en Pego, però soc de València, val? Jo sí que em sento orgullós de ser de València. Hi ha una cosa, al llarg de la nostra història, d'això que estem dient, que s'ha perpetuat, i és dir, hem tingut, pareix que tenim la mala fortuna, o algú ens ha fet un mal d'ull, en el que quan les coses estan a punt d'anar-nos de categoria, de sobte apareixen les germanies, han hagut moltes coses. L'última, el dia que la Generalitat Valenciana presenta el seu estatut a Madrid, és el 18 de juliol del 36. Hem tingut sempre la mala fortuna. I hem tingut, i vos he de dir, i això em pesa, jo no soc dels que pensa, hem tingut un moment en el que aquest sentiment d'orgull o de benestar o de no sé què, a base de talonari, a base de moltes coses, s'havia transmet a la ciutat. Jo pense que equivocadament, perquè havien generat una imatge, crec que tots els que estem així pensem així, una imatge excessivament blanca d'una ciutat que no ens acabem de creure, però ens pareixia bé. Tots per baix, el que tu dius a mi no em passava. Jo anava fora i tots em diu, però què dius? Si la ciutat està més bonica que mai, més neta que mai... Que bonita està València, hem de lluitar contra que bonita està València, que guapa i que... Vale, però d'ahir, 1, 2 i 3 hem passat a ser la ciutat més corrupta del món. Ja quan vaig veure que el que dopava el que feia bicicleta també de València, dic, tio, que som nosaltres soles, no n'hi ha ningú més. Va vindre l'avionet i ens va tirar tot a nosaltres, els altres no es va arribar. Haurem de fer bandera d'això. No, jo penso que a més no hi ha que fer això. Primer, perquè ni som tan corruptes ni som tan d'allò. Som el que som. I no està mal, no està mal. Jo vull contar-vos 2 anècdotes, que són un poc més majors, i entonces les conte. La primera, jo en el mestre Sorribes vaig fer una proposta, els de Barcelona, perquè això són més listos que nosaltres, d'un joc... Però se venen? No, nosaltres vam fer una proposta de lo més, que consistia en què passa, vosaltres no sé si coneixeu, suposo que tots coneixeu un joc que es diu el SimCity, no? Què passa si un francès li se posa davant un espai amb una dimensió interessant, amb unes condicions orogràfiques molt interessants, amb un parc natural, amb uns barris vertebrats, amb una població mitja interessant per poder treballar en ella, amb una identitat clara, tenim tot. O sigui, tu poses això al SimCity, ho poses al SimCity i a guanyar diners, perquè això aniria soles. Només té una putada, que és que això es diga València, perquè quan es dia València fa escassament 5 anys, era quina putada salvem el Cabanyal, quina putada salvem la tal, quina putada... Tot es convertia en un element negatiu des de la pròpia visió dels valencians. Allí gran part de culpa tenien les institucions polítiques, que era o es fa el que jo dic o que us den. I aleshores generàvem un polo de discussió que ha acabat sent allò que estàvem parlant abans, que els barris s'han dit, doncs bé, tio, passa de tu i jo vaig fent. Però això no és veritat, perquè ni les institucions això s'ho han pogut fer, ni la societat ha pogut viure al marge d'aquest criteri de ciutat. Una de les coses que més temor em fa, i torna a lo de la vibrant i la cassola d'abans, és efectivament la ciutat està plena d'activitats anomenades marginals,
perquè no estan dins de l'oficialitat. Ara, quan arriben aquests senyors i tot això ho convertisquen, anem a dir, ho facin bo, ja no seran marginals, però tot això té que ser tota la ciutat, no ha de ser Benimaclet, Russafa, la Rambleta, ha de ser tota la ciutat. Aleshores, és molt important, i torno a on tu estàs dient de l'origen, és molt important que es comencen a marcar itineraris i criteris per a generar un argument de esta és la nostra ciutat, esta és. Això, l'amic Boira un dia ho va contar, va fer un anàlisi molt bonic, que deia en els últims 25 anys quins han sigut els arguments turístics de la ciutat. I hem passat de ser una ciutat de les flores, de les naranjas, de Calatrava, del Fórmula 1, i per poder saber què som tindrem que aclarir-nos. Jo dic, només posar un eslògan. Som això. I com que hem decidit o volem ser això, ja tenim un argument que és el que fan els barcelonins o els de Madrid o els de Berlín. Tot el món té un criteri quan arriba a una ciutat, quan a un senyor li venen un bitllet en Edimburg i ve a València, en aquests moments ve perquè Ryanair li fa el bitllet barat. A nosaltres, i el que estàvem parlant abans, per clavar-nos en la conversa d'abans, el turisme de qualitat, el turisme que dona diners, totes aquestes coses no es fan des de la institució, es fan des de nosaltres mateixos. Doncs la gent que vinga així des d'Edimburg té que saber que així tenim un jardí, que així tenim una població, que així s'està molt bé, que així tenim unes singularitats que ens permeteixen comprar-ho. I per això venen a comprar-ho, si no, no venen. Si no, el dia que Ryanair, en lloc de disparar cap a València, dispare cap a Castelló, serà Castelló. Tenim que buscar, per això el dic, aquests sentiments d'orgull, i la segona anècdota molt clara, en l'any... I acaba. Encara la segona? No, i acaba. L'any 87, 88, nosaltres vam muntar una cosa que es deia València en trànsit a gran ciutat, perquè pensàvem que era una cosa interessant. En aquest mateix any, els catalinos, els de Barcelona, vam muntar una mateixa exposició que es deia Barcelona Ciutat Universal. I dius, hòstia, és que sempre, és veritat, ostres, que sempre ens quedem a la meitat, ¿vale? Ai, se sou molt breu. Jo li volia preguntar a Aurora també de com se passa d'aquesta escala de barri que parlàvem a l'escala urbana, perquè hi ha moltes d'aquestes iniciatives que eixen en un àmbit específic. Així, quan hem preguntat a l'enquesta, la gent viu en barris molt específics, com Benimaclet, Russafa, etc., on passen aquestes iniciatives espontànies que fins i tot amb alguns col·legues discutim si tenen risc de perpetuar desigualtats, perquè al final les protagonitzem els mateixos, però la curiositat és que, malgrat tot, el 54% de la gent diu que vol quedar-se al barri on viu. Y el 70% de la gente a la ciudad, pero el 84% al barrio en vivo, ¿no? Y, bueno. Eso es maravilloso, la verdad. Eso pasa en muy pocas ciudades, ¿eh? El caso, en Valencia esto es es una intuición muy cogida con pinzas de una época que estuve aquí viviendo, pero sí me daba una sensación muy fuerte de pertenencia muy local y de grupos de amigos muy de, bueno, no sé, una serie de conexiones que en otras ciudades se suelen perder. Y en el cambio de escala yo creo que, por ejemplo, en este marco de ciudad global, Valencia sí que ha hecho los deberes, digamos, de todas las ciudades están como compitiendo con sus compañeras para ser más en el ranking de ciudad global, para traer más turismo, más inversión, más tal. Y Valencia es cierto que dentro del panorama español se identifica mucho con la corrupción, no es la única, pero muy fuerte. Pero es una ciudad que todo el mundo valora mucho y respeta mucho. Y cuando alguien encima viene, se va desplazando un muy buen mensaje de ella. Y yo creo que ahora en ese cambio hay una profesora de la Universidad de Valencia que dijo una frase que le voy a robar, que es que ella hablaba de paisaje, yo lo voy a hacer para ciudad, es que es como llegar a una conversación que ya está empezada, hacer urbanismo. Y creo que es lo que les está pasando a los que ocupan ahora las instituciones, que llegan a una conversación que ya está empezada y que antes se escuchaban otras voces. Se escuchaba la voz esa de la competitividad con las ciudades hermanas, con Barcelona, que si Madrid, que si tal, para situarse en el mapa y atraer. Y había muchas otras conversaciones que, bueno, que era como un silencio, un bullir, un tal, pero que no llegaban a ser los protagonistas de la conversación. Entonces, en ese diálogo ahora con todas esas iniciativas que tienen un poder muy fuerte de transformación y de generar cohesión e identidad a otra escala,
En esa conversación entre una cosa y la otra es donde yo creo que está la clave como para hacer una ciudad con un modelo más vibrante de aquí en adelante. Y eso también tiene mucho que ver con lo de los chicles. Pensé que decir con los arquitectos. No, pero Los chicles y los arquitectos estamos ahí. una calle que ya tiene chicles es una ciudad en la que siguen yendo chicles al suelo. Esa conversación está ya empezada y lo único que se necesita muchas veces es solo el clic ese de dejar de hacerlo. Pero eso es muy difícil. Por eso digo que es como la imaginación esa de hacer de repente como girar la tuerca, desencajarla y empezar a cambiar pequeñas cosas sin hacer una enmienda a la mayor y respetando... I además, sí, si hi ha que fer-se, fem Però la sí que- catarsi i ho visquim tot. Pero esas pequeñas cositas ahora es un muy Sí, buen a mi momento. Però una cosa, Maria Josep, és de veres, quan plantegem aquest canvi d'hàbit en sostenibilitat va ser una cosa que d'un dia per a l'altre quasi tot el món recicla, no? I no sé com se fa aquest canvi d'hàbit de repente. És en campanyes municipals, són canvis És que el espontanis... reciclatge també és un poc fal·làcia. La gent que recicla i no pensa que el que n'hi ha que fer abans és comprar menys envasos. No? Recicla. A veure, hem de fer una compra més mesurada, no? Comprar el mercat pròxim, pues això, no hem parlat de les oportunitats, tu me dies, també pensar en opcions per a copiar. No? Jo pensava en Vitòria, que és la gran ciutat que se coneix com la ciutat verda, no? Per excel·lència, i la marca de Vitòria és l'anell verd que té al voltant, que recupera 6 parcs naturals. Per favor, nosaltres tenim l'horta, no hem de recuperar, no hem d'inventar-se, no hem quasi... O sigui, tenim un espai meravellós per a produir, no? Uns productes que deia abans Begoña, no? Que els comerciants, que la gastronomia ja està incorporant-los. Aleshores, és qüestió d'implicar la societat. S'han fet moltes campanyes. En València han tingut molt poca educació ambiental, en Catalunya han tingut molt, han sigut molt pioners. A la gent li dius, però quanta gent recicla? Molt poca. Vosaltres ho sabreu. O sigui, la gent del teu entorn. Però a mi jo el que volia comentar és la importància de l'arquitectura. Tu dius, aquesta conversa ja començada, així estàvem parlant també abans del model cultural que fem ara. Els nous governants que fan? Llancen tot a terra, no podran, hauran de construir i hauran d'incorporar-se, perquè n'hi haurà molts contractes signats, hauran d'incorporar-se a construir d'una altra manera. En l'arquitectura, què fem en València? Vull dir, com... Exacte, no podem acabar en la ciutat de les ciències, no podem, però com integrar-la en aquesta ciutat que volem més habitable, no? I no tan enlluernadora, perquè, per exemple, ho dèiem abans, per favor, els grans imatges, la llotja, per favor, la zona que siga més per a vianants, tants cotxes passant per davant de la llotja, és un drama. Quins reptes creus tu que té l'arquitectura? A ver, si hablamos de arquitectura patrimonial es una conversación, pero a mí me preocupa más la arquitectura de las casas donde vivimos. Tenemos una calidad arquitectónica, y no quiero ser derrotista otra vez, porque encima no lo soy, pero es que es pésima, absoluta. Tenemos unas casas mal construidas, mal aisladas, tenemos, solo hay que, y no quiero pensar en que fuera todo es mejor y aquí dentro todo es peor, que parece que es como la máxima esta que nos rodea, porque no es así, pero se ha construido muy mal. Y sin pensar en el medio ambiente. Sí, bueno, por supuesto. Tenemos estructuras de cristal en una ciudad, y qué bonito, ¿no? El del Palau de los Congresos, como le diuen, que no me dice nada. No, el del Palau de la Música. No. El que está saliendo. Da igual, viene un británico y dice que bonita es Valencia, cuánta luz, voy a hacer un edificio transparente, es fantástico, pero es que aquí nos asfixiamos con un edificio transparente, ¿no? Foster, ¿no? Esto, de todas maneras, por una cosa que comentabais antes, lo digo porque estamos lanzando mensajes, o estáis, mejor dicho, lanzando mensajes súper interesantes que parece que se cortan en la siguiente pregunta. Os disculpáis. Y yo decía, con respecto a lo que la gente ve de Valencia, por qué la gente viene a Valencia, ¿no? Que tiene un poco que ver también con lo que estamos hablando ahora. Vendrán por lo que vendrán, pero se van encantados. O sea, todo el que visita Valencia, y seguro que todos hemos traído amigos o conoces a alguien en el extranjero y le preguntas, ¿esta Valencia qué te parece? Todo el mundo habla maravillas de Valencia. Algo haremos bien también, digo yo. Quiero decir, Porque la paella, aunque dijeran que era mala, no está tan mala. Vaig a donar-vos una dada Porque més, en Barcelona las paellas que no, están mucho peor. una dada que no està en l'estudi este, però que és des del Departament d'Economia i la Cultura de la Universitat de València venim fent molts anys enquestes a turistes. No? I és curiós que en València incrementa la satisfacció com més
3 dies passa de la ciutat. O sigui, que damunt no és un rotllo d'una nit, no? València és una nòvia. Jo crec que també és un poquet curiositat que com més te quedes, més t'agrada. Mira, hi ha una cosa que... Y mi pregunta, que era para él en realidad, era de cómo conseguimos transmitir eso, ¿no? Tú dices, al final tenemos el río, no sé, nos conocen Mira, por la Fórmula 1, por tal, por no sé qué. ¿Es una cuestión de comunicación o es una cuestión de concepto? De tot. Jo en el temps que he estat, m'he passat molt de temps ensenyant la ciutat a gent de la ciutat por eso i a gent digo. de fora, ensenyant-la a gent de la ciutat, a amics meus. Vaig ensenyar-vos una ciutat, vaig a dir-vos per què la BBC es va gastar una millonà pagant-li a Jeremy Irons perquè parlara d'Esborja, que era d'ací. No era el Borgia, és Borja, és d'ací. Vaig a fer un poc que senques que el que dia Anna Josep és colors. Hi ha moltes coses a la ciutat que tenen molt d'interès. Nosaltres, un grup de gent que estem treballant en això, ens hem inventat una cosa de per què València, o sigui, per què el món existeix gràcies a València. Hi ha un punt... La pregunta de Valencia 100 la redactó tú, ¿no? No és una barbaritat, el producte es diu així, per què el món existeix gràcies a València? I no serà del meu cronista de cuando el gran hacedor tuvo bien. No. Així el que passa és, hi ha moltíssimes coses en el món que tenen molt d'interès, moltíssimes. I la gent quan ve a València, o quan tu te'n vas a Edimburg, per utilitzar la mateixa paraula, probablement no tens ni idea d'Edimburg i t'agradaria que algú el fera una referència, com ara. Tu arribes allí i el diuen, mira, la Universitat de Sant Andreu la va fundar el Papa Lluna. Hòstia, ja algo em sona, ¿vale? Algo em sona, ja tinc on agarrar-me. Pues quantes coses hi ha en el món que es fan vinculades a València, al llarg de la història, al llarg del món, en aquests moments, des de la cuina fins a les falles, fins a la història, fins a l'arquitectura. Aleshores, això és un camí, hi ha més, però això és un camí que és el que a mi m'agrada fer, i és quantes coses hi ha en el món que permetís que un senyor de Roma, quan vinga a València, diga, mira, vostè ha estat al Vaticà, i diu, és que el Vaticà l'hem construït nosaltres. No el Vaticà de la peça, però tota l'arquitectura, tot l'urbanisme, ho fa un senyor que li diuen Roderic de Borja, i ho fa amb gent d'ací, que no va morir en el barco quan van anar. Vostè ve de Sant Petersburg, doncs el gran músic que tenien vostès a la cort, Martí Soler, era d'ací. Jo el que vull, quan vostè ve d'Holanda, pense que el seu gran peça del món, i no estic fent xovinisme, estic intentant que ells intenten el corder místic, quan veu vostè lo de baix, això és València, perquè va vindre ací i va descobrir una ciutat. Aquestes coses són les que permeteixen a un senyor que ve de Gant, quan arriba ací, li dic, no mire València com si fos la ciutat, mira-la des de la seva perspectiva, aleshores l'entendrà millor. I això, si ho fas en els de fora, i funciona, si ho fas en els de dins, funciona de categoria. Quan tu li dius, mira, quan te'n vagis a Nova York, ves a la Central Station, mira el sostre i pensa en la llotja. Quan vagis a Barcelona, que la tenen més llarga que ningú, pensa que la Sagrada Família, el tio Gaudí, va vindre a veure com es feia la llotja. No es tracta de xovinisme, es tracta de posar-nos en valor aquelles coses que ens permetisquen llegir ciutat. Jo no crec que aquesta sigui la millor ciutat del món, per a mi sí, perquè he vist jo. I quan me'n vaig a un altre lloc serà la millor ciutat del món, però jo penso que aquests són els arguments que ens fan que, primer, deixem de ser intransitats, sinó que siguem, intentem ser-ho, i segon, que la gent ens vega amb els ulls que ens ha de veure, no amb uns ulls estranys. No som efectivament el més carreres del món del mundial, som el que som, i no està mal, som el que som i no està mal. Per això jo em considero de València, perquè jugué a un guanyador, tinc un munt de coses per vendre. Jo penso que això és un bon instrument. Y esto es pregunta, estando absolutamente de acuerdo contigo con que hay que saber leer tu ciudad y estar como en historia de amor con ella, ¿no? Como en el romance, ¿piensas que construye más identidad, más ganas de cuidarla, de quererla, el conocer el pasado o el tener un proyecto común a futuro? És que és el mateix. Mira, jo soc historiador de formació, i a mi, jo no soc un investigador de la història, jo soc un apassionat del futur.
Però a més, jo sempre ho faig així. A més, els historiadors som uns mentirosos i el que no sabem ho inventem perquè isca bé el que vas a contar. Aleshores, el bàsic de tot és això. Si tu fas que algú, primer, no mentisques massa. Si tu fas que algú entenga que les coses no passen mai per casualitat, sempre passen per algo. Han passat per algo. La ciutat és redona per algo. El jardí està on està per algo. Tot té el seu lloc per algo. Si tu a la gent li dones les pistes per a què ho entenga, probablement ho entenga millor. Jo, això que tu dius, a voltes ho faig dir, mira, li ha caigut un xicle. I el miren com, li deu d'haver caigut, perquè vostè tirar-lo no l'haurà tirat. Aquestes coses és un poc de tots, és un poc el civisme, l'urbanisme, la urbanitat més que l'urbanisme, és una qüestió que si tu te la fas teua... Ara, una altra cosa, això mos passa en tots, quan tu arribes a una escala i hi ha un que ha pintat Te quiero Mari, si tu vas i ho borres, ja no n'hi ha més. Ara, si no ho borres, allò comença a te quiero Mari, no te quiero... És un poc d'això. Jo sí que m'ho crec. Jo em crec que quan tu agarres algú, i t'ho dic per l'experiència, he portat molt de temps a molta gent a la llotja, a molts llocs, i els he contat la ciutat que ells viuen. He dit, que està xulo? Que has vist una altra cosa? Que és divertit? Doncs ara tu a lo tuyo, tio. Cada un a lo seu. Jo sí que pense, per lo de la taula d'abans, que hem de ser optimistes, però jo pense que mos hem de vendre, com tu dius, però mos hem de vendre també d'esta. Hem de començar a treure-li profit perquè la marca València és una marca xulíssima. No perquè la gent vinga i es trobi a gust, tal com diu l'estadística, quan més temps estan... També la gent que té més temps per estar així sap que és una ciutat d'oci i no de negoci. N'hi ha coses molt interessants i la gent quan ve així fa un ús de la ciutat d'oci, d'oci en tots els seus nivells, però no de negoci. N'hi ha poca gent que... Jo te matisaria dient que aquestes coses cada vegada estan més juntes, però vaig a deixar ja pas a que la gent, si voleu intervenir, alguna pregunta breu, per favor, perquè a la 1:15 tenim l'espai del Rogle i ja és la batalla i la portació d'idees. Hi ha un micro per ahí o el dono jo? No me fan cas els meus amics. Sí. Ja? No, molt breu. L'escala urbana, tot això que dius està molt bé, el vibrant, el tap que està coent, que igual s'evapora. Jo sempre parlo de la València subcutània, tota la basca que ja apareix fent coses, i me pareix la mar de bé, que era el lema que teníem a l'Ajuntament ja fa 20 anys. La mar de bé. Aleshores, el tema de l'escala, parlant també una mica dels problemes que són micros i els que no són micros. Jo crec que hi ha una qüestió que no està resolta com tantes altres. Ja no la resolució dels problemes grossos. L'Horta no és una broma, és difícil arreglar-la, la façana marítima no és una broma, l'àrea metropolitana no és una broma, no hi ha bromes, hi ha molta feina. Però a mi no em preocupa la feina que hi ha, ja se la faran, no? Se la farem. Em preocupa la pedagogia del macro, perquè a la gent, perquè no és fàcil, anar a la llotja i explicar la llotja és difícil, però explicar a la gent mitjançant mecanismes de participació que el destí de la façana marítima o què fem a Malvarrosa, que està molt fotuda, més que Cabanyal se regenerarà fàcilment, suposo, o què passa en la Marina, que s'ha parlat abans, però aquestes coses macro que són les que són importants, diríem, entre cometes, que determinen la vida quotidiana, no tenen per què ser cosa de tècnics especialistes, no sols qüestió de tècnics especialistes, té que ser un discurs del personal del carrer, i això és pedagogia del macro, i estem en pilotes, en termes de pedagogia del macro. No sé com se fa, però caldria fer-ho. Tema Aurora. A mí, por ejemplo, aquí en Valencia, me parecería súper interesante enseñar el proyecto del río cuando el río era una autopista. No llegó a ser. Y mostrar las imágenes del río siendo autopista y explicar qué diferencia hay entre distintos proyectos, entre distintos modelos. Este señor y yo ho hem fet en una exposició, i està pero bueno. No, ese tipo de cosas, tirando del pasado, de experiencias pasadas, cuando puedes comparar, cuando hay contraproyectos a los proyectos, no solo... Sí, yo creo que ese salto es uno de los grandes desafíos. Por lo menos es en el que estoy trabajando porque estoy de acuerdo que es muy complicado,
pero precisamente aquí, en Valencia, hay determinados momentos de esos en los que dices, no es que se alineen los planetas, es que hay mucho trabajo detrás que ha hecho que la ciudad hoy sea mucho mejor de lo que podría haber sido si no se hubiera cuidado, si no se hubiera trabajado, si no se hubiera puesto en valor determinadas cosas. Y yo creo que aprendiendo de eso... Pero no solo eso, una lluita ciutadana brutal. Por eso contra digo el que no és suerte. Vull dir que nosaltres estem ara en una situació democràtica on l'enemic no és tan senzill ni els projectes són tan bèsties, probablement. ¿No? Que es verdad que el enemigo no es tan sencillo, y es que el tema de la identidad en Valencia tiene también una derivación clínica, ¿no? Porque es que la identidad no es una cosa que se invente, la identidad es una cosa que se descubre. Y aquí durante la transición pues hubo un invento para organizar la confrontación política que, partiendo de unas bases totalmente alucinógenas, construyó un relato que sencillamente no se atenía a la objetividad de las cosas. Pero fue un bestseller, ¿eh? Fue un bestseller total, pero ese tema clínico es lo que ahora aflora entre el autoodio y la chulería, esa especie de esquizofrenia bipolar, porque ese tema no está resuelto. En Andalucía no hay este tipo de confrontación y hay otros problemas, pero no sobre la identidad. Entonces, este relato de fondo yo creo que hay que resolverlo atendiendo a lo que hacen los investigadores, como Boira, como Baidal, que son los que nos están diciendo lo que es la identidad de la ciudad. Oímos la pregunta por ahí. Hola, bueno, es una consideración... bueno, a mí Valencia me encanta y me parece una ciudad con un potencial increíble para el futuro. Entonces, en relación a esta pregunta de qué ciudad nos espera, la ciudad que nos espera, o la que yo me imagino, la que me gustaría, me la encuentro en la Valencia que ya hay. La proyecto y la imagino de forma muy concreta. Entonces, por ejemplo, Evarista hablaba del río, ¿vale? Que me parece un lujo, aunque hay demasiados runners ya y se puede pasear menos, pero es un lujo. Bueno, los tramos del río, yo trabajo en el centro y vivo en Nazaret, que es un barrio muy marginado, no marginal, sino marginado. Entonces, en ese trayecto, que muchas veces lo hago por el río andando o en bici o en autobús, hay una parte que es la del Palau de la Música. Es increíble esa parte del Palau de la Música. O sea, cómo el propio Palau, la arquitectura que tiene, que yo me enteré después que el tipo que la había diseñado fue Premio Nacional de Arquitectura en España y, bueno, no es casualidad, imagino. Entonces, tú vas ahí a la parte del Palau de la Música y se genera una vida alrededor de esa arquitectura que es increíble. Hay un montón de gente joven haciendo cosas, patinando, paseando. Hay vida. Y yo me quedo tumbado ahí muchas veces y es mejor que estar en Altea, en la playa. O sea, me genera una sensación increíble, buenísima. En cambio, cuando estoy en el tramo de la Ciudad de las Artes y las Ciencias, que también paso todos los días, hay una sensación opuesta. Lloras. O sea, hay cuatro hay cuatro japoneses abrazándose porque les rebota toda la luz y se abrazan. Y luego hay 4 niños que están dentro de una especie de esferas transparentes que van por el lago este. O sea, es horrible. Entonces, bueno, pues una arquitectura como la del Palau de la Música, que pasa muy desapercibida y que creo que no se valora lo suficiente, genera una riqueza a su alrededor brutal. Y en cambio una arquitectura muy de altos vuelos o que muy pretenciosa ha generado algo totalmente decadente. Entonces, la Valencia que yo me imagino para el futuro es esa que sea capaz de aprovechar ya lo que tiene para generar esos espacios. Y me pasa, y termino ya, también cuando voy a pasear por la zona del puerto, que vivo al lado, y veo los tinglados, que están totalmente desaprovechados. Son maravillosos los tinglados. Yo, que me dedico a la fotografía, voy al Festival de Arles en Francia y allí hay los ateliers que son similares, entre comillas, que les dan un uso en el festival que es increíble. Y yo veo los tinglados y digo, ¿de dónde tengo que sacar dinero para montar un festival de fotografía ahí? Ya, por Dios, porque creo que estamos malgastando lo que tenemos y la Valencia del futuro creo que tiene que ver mucho con utilizar bien lo que tenemos, no tanto con construir nuevas cosas. Esa yo creo que se la dejo a Borja. Mientras vas pasando el micro allí que había la pregunta, recogemos las 2 preguntas que faltan, bueno, después de que contesten y con eso, pero contestamos primero. A ver, si sigues por el río te queda la mejor parte, que es el trabajo de Eduardo y Miguel en el Parque de Cabecera, que la pena es que lo tenemos escorado completamente de la ciudad, pero realmente es, bueno, de las mejores partes del río.
A ver, yo creo que lo que ocurre justo en esa zona del Palau de la Música tiene que ver con la arquitectura, pero tiene mucho que ver también con la morfología de la ciudad. Quiero decir, está en el centro, ¿no? Al final es... Y el nivel adquisitivo de ese barrio. En concreto. Bueno, hay mucha gente que cruza por ahí que no tiene necesariamente que vivir cerca, digamos, ¿no? Te agrego una cosa, a mí también me gusta la parte de los peruanos, de Marchalenes, donde tienen un campo de fútbol de tierra, donde viven en la ciudad y no se van a pasar los domingos al chalet porque no tienen, y viven, y todos, ¿no? La gente inmigrantes que no tiene posibilidad, y es otro milagro sociológico del río, ¿no? Cómo vas viendo las diferentes niveles adquisitivos, sociologías, ¿no? Del río, la ciudad. Bueno, estaba ya. Eso que ocurre ahí es algo que es cierto que es mágico, pero no es solamente responsabilidad de la cuestión arquitectónica, ¿no? Es responsabilidad, bueno, de que tenemos un parque de 12 kilómetros y pico, que eso es algo fantástico, y que a medida que va pasando por los distintos barrios, pues bueno, pues sí que es cierto que puede que vaya tintándose de una cosa u otra, ¿no? Entonces, la verdad es que es fantástico. No, creo que no había ninguna pregunta, era solo una declaración de amor, ¿no? a esa zona, y bueno, me parece que coincido plenamente. Però la part del riu també hem de tenir en compte que moltes vegades les dades de quants metres quadrats de zona verda té València poses i zones... Y eso no vale, ¿no? Porque concentrarlas... Clar, i zones, el barri del Carmen, no? Hi ha molts solars que se podrien recuperar per espais verds i demés, i l'excusa de que tenim el riu és... Aurora. En eso hay una cosa de lo de la autoestima de Valencia, que muchas veces decís que hay pocos parques y que el río computa mucho. Y digo, comparaos con otras ciudades que en vez de tener tanto verde de corrido en el centro, lo tienen en los bordes separando las circunvalaciones, que eso también computa como zona verde, pero es absolutamente inútil. Entonces, muchas veces esa cosa de lo valoro pero le pongo pegas, dices, imagínate que fuera, pues eso, como si fuera como la huerta. De todas maneras, para mí, la mayor virtud que tiene el Jardín del Turia no es ni su longitud ni su dimensión, es que está a otra cota. Eso es lo que lo convierte en algo absolutamente especial, ¿no? Quiero decir, cualquier otro parque lo tienes a nivel de calle y al final estás pendiente del coche, del río, el niño que sale corriendo, la pelota y todo esto, ¿no? Y ahí estás en una especie de microsituación si no te atropella nadie. Ajena a 4 o 5 metros, ¿no? Depende de la zona, ¿no? De 6 metros por debajo de la cota de coche, y eso es algo fantástico, absolutamente. Recollim la pregunta por ahí. Bueno, yo lo que quería decir es que está totalmente de acuerdo con lo que ha dicho Baris de la importancia que tiene el hecho de tener un argumento común, ¿no? Que tanto las personas que estemos aquí como las personas que vengan sepamos cuál es la propuesta de valor y, en definitiva, que vamos a consumir. Entonces, quería preguntar cómo creéis que va a confluir esto con la identidad tan marcada que están teniendo los barrios, con tantas iniciativas, si esto es posible o si precisamente esta diversidad va a ser parte del argumento. Me lo sé. Passa el micro aquí, por favor, mientras. Li conteste? Gràcies, jefe. És que els meus companys no sé on estan. Jo en la taula d'abans estava repartit el micro jo. Mira, jo pense que precisament és això. La proposta d'argumentari de la ciutat, hi ha dos nivells, els que saben de turisme i els que saben de comunicació, diuen que hi ha una cosa que és l'eslògan, València bonita, jo què sé, el que li tinguen que posar, i una altra cosa és com es ven València, o sigui, què es ven de València. Jo pense, si jo manara, jo el primer que faria seria, primer que res, posar en ordre totes les coses que ja tenim, com estem dient, totes les que tenim, que són un fum, són un fum, de macro i de micro. O sigui, hi ha grans actuacions i molt potents en patrimoni cultural, allots i totes aquestes coses, i moltes accions individuals. I no estem parlant només de les associacions de veïns dels barris, sinó la gent que va córrer o la gent que... les associacions de... perdoneu-me, però de tendència sexual, totes aquestes coses estan fent-se en la ciutat. I a més estan fent-se no al marge de la ciutat, però sí sense que la ciutat se n'adoni d'això. Entonces, jo el primer que faria seria intentar posar ordre a això, donar-li visibilitat, no perquè no donen informació, sí que la donen, però fa falta més visibilitat a això i posar-li ordre. Ara, no hi ha que substituir. Les actuacions, per dir d'algú, de Rambleta no substitueix la política, o anem a dir, les actuacions de la ciutat. La ciutat és un ent que suma tot això, però que a més ha de tindre un criteri, i això és el que jo penso. És a dir,
A mi m'agradaria, com jo soc historiador, jo parle, no? A mi m'agradaria que l'argumentari turístic de la ciutat fora la ciutat gòtica, perquè m'agrada, podem discutir-ne un altre, però a mi m'agrada. És un bon argument de reclam, de no sé què i tal. Pot ser el de Calatrava no era el més encertat, no ho sé, però decidim-ho. Si ho és, ho és, i si no, li botem foc. Però deixem ja Calatrava tranquil, fem que les coses tornen a tindre l'ús que tenia. Jo el que penso és, jo tinc un argumentari genèric, i després ens fa falta un argumentari particular, com a tot el món, tot el que estem dient. Jo, al final, el que a mi m'agradaria és que els valencians ens sentirem a gust de ser valencians, allò que tu dius al principi, el del color, del no sé què, i això només es sent si un té el sentiment de pertinença. I el sentiment de pertinença va a tots els nivells, va des del nivell de la comunicació, de la informació, de la història, del no sé què, fins al nivell de la participació. Afortunadament, totes aquestes coses ja existeixen, i estan. Ara, probablement fa falta, i perdoneu, no vull anar ara sí a ser un il·lustrador, de dir, hi ha que donar-li l'espai perquè ho puguem contar. Bé, aquest és un dels espais, però jo crec que cada volta això va confluint més. Doncs ara que ens estàs fent la pilota, jo crec que és un moment perfecte. És que ens queda només 3 minuts. Recollim una intervenció superràpida. Sí, jo crec que esta és la taula en la que caldria fer la pregunta. Quina seria la diferència entre una València vibrant i una València ruïdosa? No només de soroll. Vull dir, una València vibrant, no sé com es diu. A mi me ve perfecte per dir quina és la diferència i vos demanaria entre una València vibrant i una València sorollosa. I en això vos preguntaria, vos faria aquesta pregunta i que si foreu capaces de contestar-me això i amb un parell de frases i ara què? Jo crec que el contingut, que n'hi ha contingut i n'hi ha qualitat, i n'hi ha personalitat. Si no, n'hi ha molt de soroll. Jo no estic en contra de les falles, us he dit abans, però crec que han de tindre darrere una qüestió cultural, una qüestió identitària, però no només la mascletà. Yo creo que la vibración es una melodía muy, muy fina y es fácil que enseguida te vayas, ¿no?, de onda, pero yo creo que para mí la palabra es calidad, ¿no? Mientras la calidad en todos sus aspectos, de servicio, de trabajo, de profesión, de la calidad como concepto, reine sobre esa vibración, será algo muy delicado y será algo muy sutil y conseguiremos una ciudad vibrante en su totalidad. Yo coincido. El vibrant como que estimula, apoya proyectos, un impulso, una cosa delicada y como de lluvia fina, y el griterío pues sirve para llamar mucho la atención, pero exige un desgaste de energía el estar gritando todo el rato y llamando la atención, y como todo el rato marca, una sola marca, es un gasto de energía para la ciudad que no se invierte en otras cosas que podrían ir con el vibrant, irían como sosegando, como sedimentando capas, haciéndose fuerte en distintos planos, en distintas esferas, y yo creo que ese es el futuro más apetecible para Valencia, yo creo. En una frase ha dicho. Jo no sé, quan dius ruïdosa suposa que vols dir que també siga senyal, reclam o el que siga, no només que faça soroll molest. Per tant, jo vull jugar un poquet més això. Per no fer-vos la pilota a vosaltres, jo crec que vibrant ha sigut fins ara, ja hi ha que llevar el tap i ara ja que es començarà a fer soroll, en el bon sentit. Jo penso que totes les iniciatives, el que estava contant, totes les iniciatives que hi ha, que en són moltes, totes les actuacions i actituds personals que tenim que posar-los en el carrer. Jo crec que tot el món que estem ací, i des d'este matí suposo que fins a la vesprà, tot el món estarem acabant dient el mateix, ara ens toca posar-nos a fer feina. I per fer feina, cada un al seu lloc. Jo el que penso és, efectivament, n'hi ha nivells micro, i hi haurà que fer el vibrant, però hi ha algú que dir, no senyores, ja està bé, però així no passem, i volem fer això, i volem arribar ahí, i tenim les idees clares. No només ser sorollós vol dir que siga anti, també pot ser bo. Quin esforç. Gràcies, Evarist.
Vaig a donar-los un parell de detalls tècnics. Ara anem a canviar la configuració de la sala per a que a la 1:15 comencem el rogle, que és la conversa més participativa que van hi haure durant el dia. Podem eixir al jardí o prendre la fresca un moment i mourem tot. És una conversa oberta a tothom, on també hem convidat o hem demanat que vinguérem a membres d'alguns dels partits elegits de l'Ajuntament per a que parlaren amb nosaltres de tu a tu, de manera horitzontal, amb tots els participants, sobre els 3 àmbits que plantegem, sobre el treball a la ciutat, sobre l'urbanisme a la ciutat i sobre el lideratge. Dir-vos també que mentrestant tenim el cafè de Bluebell, també la regional, que és el food truck que ens donarà de dinar, i també tenim els nostres col·laboradors de MyTaxi que vos poden facilitar tornar a casa després de manera gratuïta perquè ens han ficat un còdic, però així no podem aprofitar per anar parlant i mentrestant anem a reconfigurar l'urbanisme de la Rambleta. Vinga, moltes gràcies.